Els Jardins de Montsant Benet van acollir aquest dijous el segon concert del Festival de Música Clàssica de Sant Fruitós de Bages, amb quartets vocals de cambra amb piano. Els quartets van anar a càrrec de músics bagencs, la soprano Marta Mateu, el tenor Roger Padullés, el baríton Joan Martín Royo i la mezzosoprano Mireia Pintó, organitzadora del festival. Tots ells estaven acompanyats al piano per Stanislav Angelov. El festival continuarà el proper 20 de juliol amb el retorn de les orquestres, amb l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, acompanyant Vladislav Bronevetsky en el quart concert per a piano de Beethoven. I tancarà el festival l'homenatge a Maria Callas, Victòria dels Àngels i Margarida Elias el 27 de juliol. Tots els concerts seran en dijous a 11:15 de la nit. I tot coincidint amb un any, aquest 2023, en què se celebra el centenari de quatre grans dones del món de la música, com són les anomenades Maria Callas, Victòria dels Àngels i la manresana, força oblidada, Margarida Elias, a més d'Alicia de la Rocha.